Acompanya els teus amics dringuets a fer un viatge per riure i somiar. Dringa, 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 au vinga, dringa, dringa, anem tots a Vila Dringa a fer l'aventurer. Dringa, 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 au vinga, dringa, dringa, cantem tots el dringa, dringa, jugarem molt també. Dringa, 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 au vinga, dringa, dringa, din, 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 dringa, dringa, ho passarem molt bé. Els dringuets! L'esport, el millor amic del trapella. Ai! Quines pessigolles! Deixeu-me estar. Vols parar? Oh! Estic genial! I d'aquí també, que guapo que sóc! A veure què em toca fer avui? Compte, Trapella, que ve el diari! Quina idea més bona! L'esport també pot ser el meu millor amic! Dringonut, som-hi! Xuta i... Això ho trobo una mica... Com és aquella paraula? Avorrit! Em falta algun al·licient. Les meves bambes. Esclar! Ja sé què faré. Esclar que sí, sortiré a córrer, Dringonut. Un, dos, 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 un, dos. Li hauria d'anar a explicar a la Manyunya que bé que va això de fer esport. No m'ho puc guardar per mi sol? Bon dia, Manyunya! Bon dia? Deus voler dir bona tarda. Per mi la tarda comença després d'un bon esmorzar. Endavant, doncs, tu mateix. Per què corres tant? Perquè he començat a fer esport. Ja sé que tu no en fas. Para de fer el trapella. Baixa d'aquí dalt. Dóna'm això. Doncs sí, he començat a fer esport. També t'aniria bé fer-ne a tu. Gràcies pel consell, però això que estàs fent, per què no te'n vas a fer-ho a una altra banda? No tens melmelada? Perdona, és que els pastissos són més bons amb melmelada. Ja te l'agafo. Baixa d'aquí amb aquest sabatot. Plouen pastissos! Què fas ara? No, les castanyes! Vigila, et cobreixo l'esquena. Perfecte, estàs fent esport. Ho has fet molt bé. Em podries donar alguna cosa per beure? Un refresc, suc, aigua... Me'n surto prou bé fent això. A sobre que li cobreixo l'esquena i de poc que no rebem tots dos. Però què hi fas, tu, aquí? Hola, Pancrat. De fet, venia a parlar amb tu. Hola, doncs. Oi que ets el més llest de Viladringa? Sí? I em pots dir si córrer és bo per la salut? Sí, i tant. Fer esport és molt bo per la salut. Mira, aquí ho explica. On són les estrelles? Al cel. Ei! Fer esport t'ajuda a estar en forma. I per què no en fas tu? Jo el que faig és exercitar la ment, que també és molt important. Com t'ho fas per trobar sempre els carmels? Per què els amagues? Ai! Els meus llibres! Gramàtica, diccionari, química, física, biologia i aquest amb l'esquena. Trapella trèmol! Trigonometria, un altre...
aquests llibres per fer exercici. Un, dos. Nye, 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 nye. No en té ni idea d'amagar caramels. Un, dos. Ui, imita'l. Atxum! Hola, Vània. Estàs fent alguna cosa interessant? Ei, hola. Oh, mira quina mà de coses noves que hi tens aquí dins. Òndia, què és això? No és res, no és res. Com que no és res? No em diguis que no és res. No, Trapella, no. Deixa-m'ho veure. Va. Dic que no, i tinc una maqueta molt important, una maqueta molecular. Va, sisplau. D'acord. Però sobretot no la toquis, eh? No, t'ho prometo. Oh, és al·lucinant. Al·lucinant és poc, és tota una innovació. Això transformarà Quina joguina! la vinga. Té un disseny d'allò més ergonòmic. És molt senzill de muntar, té una gran durabilitat i el més important de tot és que té una estructura... No. Però què has fet? Ara veuràs. No, però què fas? En lloc d'enfadar-te hauries de sortir a córrer. Va molt bé per fer passar l'estrès. Un altre pel meu invent. Serà la millor obra que s'ha fet mai. El príncep i la princesa. Oi, Fedunya? L'únic que hi falta és que hi hagi una dama en perill. No hi ha cap paper per un corredor com jo? Un què? Ah, ja ho tinc! Podria fer de cavaller veloç. No et lliga gens, aquest color. No siguis ruc. I tu què saps, home? Mireu que bé que ho faig. Sé o no sé. L'escenari fou! Quin dia. Auxili! Ja hi he tornat. Fròcia, jo et salvaré! Auxili! Salva-la tu. Jo he d'anar a córrer. Aquesta versió és molt més interessant. Aguanta! Auxili! Espera, que vinc! Fròcia! Ja et tinc. Sí! Aquí tens la dama en perill. Has estat genial. Sí, ja ho sabia. Hola, Còtia. Què vols? No vols venir a córrer? No tinc temps per aquestes ximpleries. Tu has escrit que havíem de ser amics de l'esport. Allò que he escrit avui al diari. Necessitava algun tema per fer un article i mira, al final m'he decidit per l'esport. Com m'has pogut fer això? Jo m'ho he cregut, així que era mentida. No m'aguanto dret de tant d'esport que he fet avui. Em suen les mans, em fan mal els peus. No m'has entès, fer esport és important. El que passa és que jo no tinc temps, em passo tot el dia escrivint. Com puc ser tan ingenu? No em toquis la impremta! Soc un diari! Soc una capsa! Què sóc? Ets un trapella! Mira què has fet! Vinga! Ai, mare! La meva estimada impremta! No! Tranquil, ho estic gravant! No corris tant, que sortirà mogut! Perdoneu-me, ja no faré mai més esport. Us ho prometo, us en dono la meva paraula. Però què dius? L'esport és una passada, oi que sí? És veritat. I també és molt noble. Sí, i tant, i molt artístic. Ah, sí? Sí, però si no vigiles també et pots fer mal. Doncs jo no estic tan content, eh? M'ha destrossat la maqueta. Au, vinga, que avui el Trapella ens ha ensenyat que fer esport pot ser molt divertit.
Doncs ara que ho dius és veritat. Estava pensant que potser el Trapella podria ser el nostre entrenador. Oh, Pancrat! Tu sí que ets dringonut. Fins i tot m'he inventat un esport nou. Me l'he inventat quan Quin? fugia de vosaltres. Us l'ensenyo. Iu!